me mires con ojos de pantera, que tengo el corazón muy delicado y es que se me acelera si te escucho hablar con ese acento gaditano. Ana Comerma. Laura Cabrera. Mi nombre es Silvia. Raúl Sánchez. Yo, Carmen Contreras. Ana. Elena. Y Oriana. Soy la Pepa. Yo soy el German. Luis. Juan Álvarez. Laura. Ana. María. Yo me llamo Rosalía. Irene. María. Yo, Mar. Carles. Ana. Georgina. Andrea. Me llamo Yacín. Mariona. Carla. Rita. Mercedes. Y en tu pelo yo me quiero enredar. Ha sido un espejismo en el desierto. Vi agua donde no había más que arena. Por mucho que camino no te encuentro. Y el sol me está quemando la cabeza. La luna me despierta por la noche. Me dice que ya no puede dormir. Se acabó el sueño d'oro y ha salido el sol. Y empieza un nuevo día para mí. Porque en tu pelo yo me quiero enredar. Y en tu pelo yo me quiero... Superpoder. M'agradaria tenir el poder de viatjar en el temps. Perquè així podria conèixer millor la història i saber que també que ens aparegui el futur. Superpoder. Pues el de cambiar el mundo, porque otro ninguno. El d'acabar la carrera en 5 minuts. A mi, el ser invisible, per desaparèixer. Perquè m'estresso molt i llavors prefereixo desaparèixer. I aquest és el que m'agradaria. Y en tu pelo yo me quiero enredar. Y en tu pelo yo me quiero enredar. Y en tu pelo yo me quiero enredar. Quiero enredar. Y al final de la rambla me encontré con la negra flor que me dijo, ven conmigo. Tornar enrere en el temps, per arreglar coses, en sortir malament. Volar. Pues llegir les ments. Superpoder, el de donar la felicitat a tothom. El del somriure a la cara a tothom que passi pel carrer. Rajos X, no sé, per veure què n'hi ha a través de les parets i saber què n'hi ha a les caixes, que sé. Seria més poder de supervillano que de superheroi, eh? A mi m'agradaria volar. Volar perquè per arribar més ràpid als llocs, sobretot per estalviar-me el tren, la Renfe, catalans i totes aquestes històries. Ostres, tirar enrere amb el temps per poder canviar coses que no hagués volgut fer. El de poder volar. No sé, es una sensación que siempre me ha gustado tener. Me gustaría viajar por ahí, por el cielo. Me agradaría poder allargar las horas del día. Teletransportación. Superpoder. Es difícil. Volar. Superpoder. Uf, molts. De moure el temps. Per poder fer, desfer. Volar. Superpoder de volar, que he somiat tantes vegades en volar. La força super especial per tombar més d'un. Sí. A mi me gustaría el teletransporte, porque puedes estar en cualquier lado cuando te dé la gana y muy rápido. Y si tienes ganas de estar con tu familia, pues vas y la ves. Si, por ejemplo, como en mi caso, que estoy lejos, o te apetece ir a algún sitio, pues... Per això me gustaría. A veure, ser multiorgàsmica no és cap superpoder, perquè és hi ha un poder que tenim totes les dones. Totes les dones tenim la capacitat de tenir multiorgasmes. Bueno, sempre que no hi hagi cap problema físic. Jo crec que volar. Poder ser lliure, veure-ho tot des de dalt. A mi teletransportar-me. Per... Si ara em ve de gust estar a Tailàndia, estic a Tailàndia. Si ara... Estic a un sopar i em fa pal a casa, en un minut estaria a casa o al llit. Bé, adivinar les coses. Adivinar. Adivinar l'Euromillón, per exemple. M'has matat. Volar, suposo.
convertir diners, per tindre diners. O sigui, agafar qualsevol cosa i convertir-ho en diners, o el que jo vulgui. Home, però retrocedir en el temps m'agradaria, eh? A vegades fas coses que... o podries haver fet coses que no has fet i t'arrepenteixes després. Pues ara, en la situació que estic, pues... poder aprendre amb tots els apunts dels exàmens en un minut. Estaria bé, no? Creo que he volat. El de teletransportar-me. Quin superpoder? Ser invisible. Pues per passar desapercebuda. No sé, ara que s'apropa l'estiu, saps? El de poder fer així i aprimar-lo així de cop, saps? Això seria un bon superpoder, no? No creus? El que vam dir, mira... Sí, ho vam estar parlant, això. Que m'agradaria tenir el poder de poder influir en la probabilitat de les coses, perquè llavors ho pots fer tot, saps? Quina és la probabilitat de que jo guanyi 10.000 euros? 100%, ja està, 10.000 euros. Quina és la probabilitat de que jo pugui volar? 100%, jo puc volar, saps? És com tot. Llavors, inclou tots els poders a dins. Bàsicament, pots fer que tothom faci el que tu vulguis, o sigui, que tot vagi com tu vols, perquè... Perquè no només influeixes en la teva probabilitat, clar, sinó també en la dels altres. I doncs si tu dius, vale, doncs jo vull que aquella persona tingui el 100% de probabilitats de que ara caigui, doncs cau. Pues cau, clar. O del temps. Exacte. No vols que plogui. Doncs ara... Ja està, ja no plou. Com tot.